L'actualitat ens està donant ocasió per preguntar-nos un munt de coses sobre la justícia. És la justícia realment justa? És la justícia eficaç? És la justícia humana? Des de la Càtedra de Justícia Social i Restaurativa hem considerat que era una perfecta ocasió per plantejar un monogràfic sobre la justícia restaurativa. La justícia restaurativa pretén ser una mirada més ampla, però també més ètica i més humanitzadora sobre la justícia. Quan ens demanem quin tipus de justícia volem, ens hem de demanar què significa la justícia per a les persones que l'han patit, que han patit el delicte, el conflicte, que han comès aquest delicte, que han patit les conseqüències i el dany d'aquest conflicte. Tots, d'alguna manera, hi estem implicats o rebem les conseqüències d'això. I aquesta és la mirada inclusiva i en aquest sentit constructiva que la justícia restaurativa vol aportar respecte de la justícia penal tradicional. És a dir, tindrem en compte qui són els afectats, quines són les seves necessitats i si tenen o no ocasió per expressar-les. És per això justament que en aquest número de la revista Educació Social hem volgut explicar diferents aspectes d'aquest moviment gairebé polièdric i amb moltes facetes que té la justícia restaurativa. Esperem que gaudiu, esperem sobretot que els educadors socials i treballadors socials puguin apreciar, diguem, aquest potencial pedagògic que la justícia restaurativa té a la nostra societat i s'engresquin a llegir el número i a venir-nos a veure aquí a la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés. Moltes gràcies.